aquest poble. Un poble molt xatxa-pirú i vas pel carrer i veus 10% poblet i 90% mora. Sí, sobretot això. Encara tot és supernuera. He tret semàforo que no se mogui la moneta. No. Vermell! El poble és un poble amb moltes patates bones, patata bona. És bo. Mola de heavy metal. Com és, tio? Era heavy metal, me posso decidir. Què fes? Això és heavy metal. Quiero una manzana. No, diu una manzana, el Michael Jackson diu ¿Quieres una manzana? S'escolta, bona. Jo tenia un cotxe que era un Suzuki. Un Suzuki. Que pai, tu ars humà. Crepúsculo, m'has de com marca com és. Així, mira. Crepúsculo! Vampiro! Ei, drújula. Michael Jackson. Crepúsculo! Mira, ara va ser el blanca meva. Ara va ser agafar d'ET, mira, d'ET, espera. De què faràs? De ET. Ah. He vist un peix que té cara d'ET? El posaré per foto. Ja sé que era una foto d'un crepúsculo. Són aquí. Crepúsculo, no costa de sol. Mi casa. Mi casa que no se ve una hostia. ¿Un stove? Marca. Bueno, Mira. Graba, coño. bueno. Teléfono. Espera. Marca, graba. Graba els dits. Va, Antonio, no me falles. Tio. Es que no se veu, Mi casa. Que ni un de quedar. Sigue quedando. Uy. Mi casa. Porque te xaxes com jo, no? Ara poden fer crepúsculo, vinga, va. Un, dos, tres, Crepúsculo! Ara es carregarà, no puc funcionar, cabrón. Fa una volta. Després m'agraireu. Ja vestim. Oh! Un crepúsculo dins que dia. Pots estar que és crepúsculo? Toma! Sumo resta, però té operació. Can Pasqual! Que meva! Sant Pasqual? Que sou filles? Són filles? Pasqual? No, estàs que teva el veterinari. Me parto, me mando, me tronco y me hundo. Bueno! Sabes en que tengas carnet, ¿no? Ja anem amb velocitat extrema en el gran de su pueblo. A 100 kilómetros por hora. ¡Calle grande! Calle enorme. Home, i les carres casineta? Ho vam deixar. Carrer gran. Molt bé, però bon. Van Vodafone, antes, veràs el meu cotxe molt més antes. O sigui, ja. Ok. I van, no? Oh yeah, brother. Espera, que jo sé per camilló, encara que no poso el primer. Peu joc. Joc de peus. Espera, que te fa un superaparcament que això no em pots... Però hago fer pràctica. Aquí tens 6 metres a davant i a part de darrere. Ai, mira, que són gilipolles. Ai. Bon dia, Popins. Bon dia. Bon dia. A bon vespre. Tireu al baix. Au! Una visita turística a su pueblo. Hola, tío.